Escolem a darrera malament. Està expulsat? Sí. Tot Jordi! Miró, miró! Jordi! Bé, Carles, bé! Calma, calma! A Jordi! Sol, ben sol. I de Déu. Tira-la fora! A fora! Ràpid, ràpid. Pardal ens cardarà. Pardal ens cardarà. A fora! Va, que ja està bé! Ràpid, ràpid! Oye, què passa? Va, va! Ai, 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 ai! Va, amunt, amunt, va, Manlleu! No esperis, Aito. Va bé. Molt bé, Joan. Porta bé! Bona, bona, bona! Bé, Joan, bé! Difícil, eh? Res, res. A fora, a fora! És molt dolent, també. Una parada. Sí, senyor. Va, que hi ha temps, hi ha temps! Va, Manlleu! Igual, s'ha de lluitar fins l'últim moment. Ha parat jo fa. Ara, nos ve, ve! Eh, Manlleu! Pau, bé!